ser la bona terra on sembris la llavor. Ara vos explicarem com hem fet el balem. Primer hem posat serena per de vora el riu. Després hem posat les pedres. Després hem posat el camí per la terra fins a arribar al desert. Després hem posat serena del desert. Hem posat les pedres i hem omplert tots els personatges. Aquí el personatge que va dur l'aigua en aquesta que fa de la roba. Aquest és el pastor que guarda els bens. Aquí hi ha el naixement. I està el rei. Aquí jo he fet un pou i he fet això amb plastilina i aquí he fet com un mini foc perquè la pi no tenia el pou i aquí he fet el pont. Vull ser la bona terra on sembris la llavor. Vull ser la bona terra que doni fruits d'amor. I el cor molta il·lusió. Vull ser la bona terra on sembris la llavor. Vull ser la bona terra que doni fruits d'amor. Una part de la llavor va anar per al camí, la gent la trepitjà i els ocells se la van cruspir.